sí, molt bé, molt bones tardes a totes i a tots, els amants de la ràdio i també d'aquells que potser ho sereu més en un futur. Aquesta tecnologia tan sofisticada que al final només consisteix en parlar i escoltar i parlar com si no fos prou. Doncs bé, això és precisament el que farem avui en aquest Dia Mundial de la Ràdio i per celebrar-ho, com ja és habitual a Ponent, avui ens trobem en aquesta sala, el Fred Perenya de Lleida, per celebrar conjuntament amb la resta d'emissores de Ponent, lleidatanes, aquestes 12 hores de ràdio conjuntes, que de fet ara a les 4 de la tarda ja fa unes hores que baixo aquí davant d'un públic fantàstic que tenim aquí amb nosaltres, els alumnes de segon d'ESO del Col·legi Maristes d'aquí de Lleida. Una salutació, podeu cridar, igual algú sent, no? Ara. Segur que us han sentit, perquè heu fet una bona cirallada. Després aplaudireu també, perquè així us farem servir una mica també de banc de proves. Doncs bé, com dèiem, un acte organitzat per la delegació de Lleida del Col·legi de Periodistes per quart any consecutiu ja i al qual hi assistim un any més amb moltes ganes de seguir fent ràdio i de passar-ho bé. Avui parlarem de tolerància, pau i diàleg, ja que tot i ser en l'edat més avançada, no, podríem dir, de la història, o això és el que alguns es pensen, potser són 3 termes que avui són més necessaris que mai i més necessaris de remarcar precisament en aquesta hora concreta. Anem al gra. Farem bandera, doncs, avui d'un dels principals valors d'Alpicat Ràdio. Avui començarem amb els més joves, els que tenim aquí sentats amb nosaltres, que no per més joves menys talentosos, perquè amb el micròfon davant seu, tot i aquests possibles nervis, se'n sortiran d'allò més bé. Ainhoa, que sí? Sí. Ainhoa, la vega aquí. Ainhoa, perfecte. Ara us els presento. Començarem fent un màster en mediació, ja que parlem d'aquests valors de tolerància, pau i diàleg que hem de parlar tan importants. Després continuarem fent un quiz, que seria un concurs de la pau, per dir-ho d'alguna manera, que no un quiz, que seria qüestionar la pau, que és una mica lleig, no? Qüestionar la pau. I ja us explicarem el què. Serà on hi podran participar doncs, els alumnes que tenim, els 90 alumnes que tenim aquí davant avui. Quan faltin, doncs, com dèiem, aquests 5 minuts per 2:45, tindrem amb nosaltres a la Guada Garino, la Guadalupe Guarino, que porta la seva guitarra, també ens ha acompanyat amb l'Arnau Fernández, que ens presentaran aquest projecte doncs, d'aquesta cantautora aquí de Lleida, que ens podrà tocar en directe un parell de cançons. I quan faltin 5 minutets per 3:45, per dir l'hora bé, a les 5 menys 20, farem el següent, que és fer una entrevista, en aquest cas, amb un projecte d'alumnes, també joves alumnes, que marxaran a Gàmbia aquest dissabte, aniran a l'Àfrica, de la mà del Picat Solidari, i per tant això és una mica tot el que farem avui en aquest Dia Mundial de la Ràdio. Un programa conjuntament amb aquests dirigents una mica del Picat Ràdio, Abel Pujol, que tenim aquí els controls. Abel, què tal? Tot bé? Salude. I Pere Gilar, que us parla, així que som-hi, aquestes hores de ràdio, tot a punt per començar. Som-hi! Doncs amb aquesta música tranquil·la de l'hora de fer el cafè, ara és 4 de la tarda, quasi que apeteix més estar en una terrasseta prenent el sol que no aquí en aquesta sala, però no, estem molt a gust i tenim ganes de continuar fent aquest programa d'avui. Anem a saludar a la Ainhoa, a la Diana i a l'Ariana. Ainhoa, què tal, com estàs? Bé, molt bé. Molt bé, dissimule bastant bé els nervis, jo crec que se'n sortirà. Diana, què tal, com estàs? Bé. Merci per acompanyar-nos avui i també tenim a l'Ariana, què tal? Bé. Genial. Ariana, apropa't una mica així, millor. Vale. Elles ens faran un màster de mediació, perquè, mira, aprofitant, justament parlàvem de tolerància, pau i diàleg, i elles fan una assignatura, no sé vosaltres també, però en aquest cas es diu mediació. Què feu a mediació, Ainhoa, una mica? De què va aquesta assignatura? Explica'ns. Bé, bona tarda, jo sóc l'Ainhoa i com ja ha dit el Pere estic molt ben acompanyada per la Diana i l'Ariadna i avui us volem parlar una mica de la mediació i la nostra experiència aplicant-la a la nostra vida i al nostre dia a dia. Diana, ens podries explicar què és això de la mediació? Bé, doncs, Ainhoa, la mediació és una manera de resoldre conflictes a través del diàleg, on les parts implicades troben la solució amb l'ajuda d'uns mediadors, que són els experts que durant la sessió guien a les parts implicades per trobar-la de forma conjunta i que afavoreix a tots per igual. Moltes gràcies. I tu, Ariadna, ens podries dir com sorgeix això d'una mediació? D'acord, Ainhoa. La mediació sorgeix quan el conflicte està en fase d'estancament i es fa de forma voluntària per part de tots els implicats.
En una sessió de mediació, els mediadors escolten les dues versions del conflicte, de forma parcial, sense donar la raó a cap de les parts i no pren decisions. Sols guia els implicats per prendre-les de forma que ells creguin més justa i no pot opinar sobre la solució triada. Però si la solució no és justa, no pot proposar una millor solució per a tots? No, ja que les persones hem d'aprendre a solucionar un conflicte per nosaltres mateixos i no evitar-los. A més, que creixem de forma personal i, sense adonar-nos, vivim de forma més tranquil·la, agradable i millor amb nosaltres mateixos. Bé, ara que ja us hem explicat una mica de tot el relacionat amb el món de la mediació, us posarem uns exemples per a que entengueu millor el que és solucionar conflictes a través del diàleg. Molt bé, imagineu-vos que et lleves pel matí i vas a la cuina a agafar una taronja. Quan arribes a la cuina veus que el teu germà o germana també vol una, i quan aneu a agafar-la us adoneu que sol queda una. Què faries? Et quedaries la taronja, li donaries a ell i et quedaries sense? O aniries a buscar un altre supermercat i li donaries a ella la que hi havia? Què faries tu, Ariadna? El primer que l'agafa se la quede. I tu, Diana? Jo li donaria em quedaria sense o aniré a comprar més. Què faríeu vosaltres per aquí? Amb una taronja per partir-vos-la allò per... Què faríem? Ainhoa, quina és la solució aquí? Què hauríem de fer? Bé, doncs el que hauríem de fer és dialogar amb aquesta persona que vol el mateix objectiu que nosaltres i preguntar-li per a què vol la taronja, perquè en aquest cas, si haguéssim parlat, ens hauríem adonat que un volia la taronja per fer-se el suc i l'altre per fer un experiment i sol volia la pell. Veus? Doncs aquesta és una mica l'entrellat de tot plegat. Al final, si no parlem, no sabem què és el que volem cadascú. Està clar que no ens podem arribar a organitzar. En aquest cas, doncs, un volia la pell. No sé, en aquest cas curiós, no? Voler la pell d'una taronja, però alguna utilitat li podríem trobar. Ainhoa. Sí, segurament. Segurament. I els altres doncs, volien l'interior de la taronja i, per tant, parlant la gent s'entén, no? Que diu aquesta cita doncs, una mica, en aquest cas, popular, no? Parlant la gent s'entén. Veurem, doncs, en aquesta primera part hem tocat això del diàleg. No sé si queda alguna cosa, si ens queda alguna cosa més per comentar respecte a aquest màster de mediació, Ainhoa. No molt. Que ens ajuda, la mediació és un estil de vida que ens ajuda a portar una vida amb menys estrès, menys conflictes i millor amb nosaltres mateixos. Doncs vinga, mediant comencem aquests 7 primers minuts de programa, aquests 7 primers minuts d'aquest programa en directe aquí del Picat Ràdio amb l'Ainhoa, la Diana i l'Ariadna que ens han portat aquest màster de mediació i ara el intentarem posar-lo també una mica a la pràctica. Per tant, de moment ens quedem amb aquest màster de mediació i ara passarem al Peace Quiz. Passenger, una altra cançó d'aquestes també mítiques, la Bel sempre ens acaba sorprenent amb aquesta música fantàstica. Passarem al Peace Quiz, i crec que dic Peace Quiz, no? L'enquesta de la pau, l'examen de la pau, no? Per tant, en què consisteix aquest examen de la pau que farem amb la Mar, el Pol, l'Eric i la Rebeca, també amb l'ajuda del Ramon, que el tenim per aquí. Ramon, què tal? Molt bé. Bé, el Ramon és el nostre reportero dicharachero, que en diem. Sempre n'hi ha un, en aquest cas és el Ramon, ara s'aproparà a vosaltres i el podreu conèixer de més de prop. Començarem doncs fent un Peace Quiz. Vale, us explico una mica el concepte del joc, en aquest cas. Cada un de nosaltres, dels que tenim aquí, dels companys que ens acompanyen de l'Institut del Picat, proposarà una frase cèlebre i vosaltres us donarà unes opcions i haureu d'encertar, haureu d'endevinar quina de les opcions correcta és per després ser revelada i veurem doncs, si l'heu encertat o no. Així que res més, comencem. Ramon, tu si vols anar a donar toms per aquí, per la sala Alfred Perenya de Lleida, on hi tenim aquests 90 alumnes, ara tothom es mira, no, ara hauràs de triar, ara tothom es mira entre ells, ve aquest moment així més de dubte. Anem doncs, vinga va, som-hi, qui comença en aquest cas? Marc, començaràs tu, vale? Quina és la frase cèlebre que proposes a l'audiència d'avui d'aquí? Doncs és la següent, ull per ull i el món acabarà sec. I la primera resposta és A, Gandhi,
B. Jimi Hendrix, C. Manolo Lama o D. David Mateu. Vale. Quina creieu que és la correcta? Aquesta és facileta, jo crec que aquesta és facileta. Vinga, Ramon, ataca, Ramon, va. Ui, va directe, Ramon, però dis-nos algo, Ramon, saluda'ns. Ramon, que estàs aquí? Ara. Vale, Ramon. ¿Es pots explicar algo de tu? De mi? Vinga, va. Però què tinc de dir? Soc el Marc, hola. El Marc, perfecte. Hola, Marc. Vale. ¿Tú qué crees que es la, Quina qui creus resposta que és la correcta? persona que ha dit aquesta frase? Gandhi. És el Gandhi? Sí, és la correcta. Un aplaudiment aquí. Molt bé, molt bé. Molt bé, Marc. Per tant, resposta correcta. La primera era facileta. Era facileta. Ara anem a pujar el nivell. Segona pregunta, va, en aquest cas. Gandhi. Qui és Gandhi? Mare, aclareix-nos una mica qui és Gandhi, si algú no el coneix. Gandhi va ser un pensador i polític indi i fou un dels pares de la independència de la nació índia. Doncs vinga, va, Gandhi, que ara ja sabeu una mica més qui és en aquest cas. Ramon, tu ves donant toms per aquí, ves fitxant el personal i ara ens tornes a donar una altra proposta. Anem a per la segona pregunta. Va, en aquest cas, qui ens la fa, aquesta altra pregunta? El Pol. Pol, vinga, dispara. Doncs bé, la segona frase és: mai comencis una baralla, però sempre acaba-la. I les opcions són A. John Sheridan, B. Abdul Jabbar, C. Mateo Laoz o D. Tinky Winky. Ui, aquí ja puja el nivell ja, Mai comencis una baralla, però sempre acaba-la. A veure, Ramon. Ens fas una petita introducció sobre tu? Vinga. Ens fas una petita introducció sobre tu? Jo sóc Carla, vic a Lleida, tinc 13 anys i Molt bé. vaig al col·legi Maristes Montserrat. Vinga, Quina perfecte. creus que és la resposta? Jo crec que és Tinky Winky. Tinky Winky, a És veure. Tinky Winky, Pol? No, no ho és. No ho és. Oh, Pol! Algú vol una segona oportunitat? Vinga, va. Algú ho sap? Podem tornar a dir les opcions, Algú creu que ho sap? Algú vol aixecar la mà i creu que ho sap? No? A veure, tornem a repassar opcions. Pol. Opció A, John Sheridan. Opció B, A, John Sheridan. Opció B, Abdul Jabbar. Abdul Jabbar. C, Mateu Laoz. Mateu Laoz. I D, Tinky Winky, que I D, aquesta ja no pot ser. Tinky Winky, que ja no pot ser. Per tant, de les tres primeres, algú s'aventura a dir-n'hi una? Vinga, va, aquí tenim una voluntària. Mateu... El Mateu Laoz. Mateu... És el tal És el Mateu Laoz? No, no és No Mateu és el Laoz. Mateu Laoz. Mateu Laoz, protagonista, bastant protagonista l'última setmana en el món del futbol, Vale, va, ens queden dues opcions ja, Només farem una pregunta més, si no hi ha 50-50. Va, quines opcions ens queden, Pol? Les dues opcions que queden és A, John Sheridan i B, Abdul Jabbar. Abdul Jabbar i John Sheridan. Vinga, va. Vinga. Qui creus que és? Abdul Jabbar. Pues no. No l'ha encertat ningú. Vinga, va. Bueno, Pol, fes-nos una introducció del John Sheridan, a veure què die. Qui és aquest John Sheridan? A veure, va, A Pol. veure qui era aquest home. Doncs, per si no sabeu qui era, John Sheridan és l'entrenador del Chesterfield Football Club, un club d'Anglaterra que juga a segona A. Vale. Va jugar a equips anglesos importants com el Manchester City i el seu repte de futur seria entrenar a primera divisió, a la Premier League. Bueno, doncs un entrenador que deia que no comencis mai una baralla, però sempre acaba, Bueno, és una bona frase. Doncs el John Sheridan, que el coneixen a casa seva allà a Anglaterra, un poblet petit, per allí, i doncs avui que és protagonista aquí al Dia Mundial de la Ràdio. Més frases, va, avancem. Eric, què ens expliques? Quina frase cèlebre has triat? Doncs jo, no és una frase, és un fet que va passar al 1919, que es va firmar un tracte de pau de la Primera Guerra Mundial. I on creu que es va firmar el pacte de pau? A, Madrid, B, Washington, C, Versalles o D, Pisos Picados. On creus que es va explicar? Hi ha una paraula... Vinga, a veure, qui és? Bones, jo em dic Bru i crec que és Washington. A Washington. És Washington? No. No. Hi ha una... Vinga. A veure, més preguntes. Ramon. Vale, per lo que he sentit ets l'Aleix, no? Vale, qui creus que és?
A on creus que és? Vale. A veure. No et deixis influenciar, ¿vale? A on creus que és? A Madrid, jo què sé. A Madrid. No. Eric, és a Madrid? No. No és a Madrid, No ho tampoc és a Madrid. Vale. Bueno, ens queden 2 opcions. És a Versalles. Molt bé, ara sí. Molt bé. Amb algú li sona d'algo, Pisos Picados? Pisos Molt bé. picados, És la paraula... Espera, és que jo necessito aclarar perquè no sé què és pisos picados. No sé de què va pisos picados, no sé qui ens ho pot explicar o Eric. Què és pisos picados? És una ciutat del Fortnite, un lloc per caure. Del Fortnite. Què és el Fortnite? Què és el Fortnite? Algú ho vol explicar? A veure, va, què és el Fortnite? Vinga, va, qui ens ho explica? Què és Fortnite? És on hi ha 100 persones i llavors tu vas matant per quedar primer. Perfecte. Bueno, aquí Atenció. tenim l'explicació del Fortnite. Ja està. Vale, explicació del Fortnite. Per tant, dia de la pau, del diàleg i de la tolerància. Surt el Fortnite, que és un joc de matar. Bueno, és la realitat que hi ha. En tot cas, és la realitat que hi ha el Fortnite, un joc que triomfa entre els adolescents i que doncs, avui també ha estat present també aquí. La correcta era, Pol, Versalles, has dit. Ai, Eric, perdó, Eric. Versalles. Versalles. I Versalles, què va passar a Versalles? Doncs es va firmar el pacte de pau de la Primera Guerra Mundial. D'acord, perfecte, doncs això. Allí és on es va firmar el pacte de pau i ara passarem ja a la quarta pregunta o cita cèlebre, en aquest cas que ens la farà la Rebeca. Rebeca, quina cita és? És en la guerra tots perden. En la guerra tots perden. En la guerra tots perden, vale, aquesta frase. Qui la diu, Rebeca? A. Maria Àngels Claramunt. Maria Àngels Claramunt. B. Paco González. El Paco González. C. Abel Pérez. Abel D. Pérez. Juan Zorrilla de San Martín. 4 opcions, perfecte, molt bé, Rebeca, va. A veure qui... Vinga. Algú se la jugue. Bueno, jo voy a preguntar. Tu pregunta, Ramon, Venga, tu ¿qui fes es? de reportero. No se la sap. Te tornem a donar les opcions. Pues la Maria Àngels, aquesta. La Maria Àngels Claramunt. Maria Àngels Claramunt. Saludem-la, anem-la a saludar. És vostè la que va dir aquesta frase? La nostra senyora directora de l'Institut del Picat. Ostres, doncs m'heu deixat de pedra perquè, caram, això no m'esperava ara mateix. No n'era gaire conscient, la veritat. No sé, sí? Bueno, va, Sí? saludem a la Maria Àngels Claramunt, que és la directora de l'Institut del Picat i ens acompanya avui. Hola, Maria Àngels. Que en bona part és responsable de que... Jo no soc d'aquesta frase segur. No, és una dona de pau, això també us ho assegurem. És una dona de pau. La Maria Àngels Claramunt és la directora de l'Institut del Picat, és dona de pau, però la frase no és seva. No és seva, perfecte. Ramon, tornem a repassar les opcions que ens queden. Algú Va. vol que pregunta? Tornem a repassar les opcions. Espera, que les tornarem a dir, Ramon. Vinga, qui és? Ramon. Pots tornar a repetir els noms? Això és el que anàvem. Rebeca, repetís-nos els noms, va. Vinga, pim-pam. La B, Paco González. La C, Abel Pérez. La D, Juan Zorrilla de San Martín. Paco González, Abel Pérez, Juan Zorrilla, de San Martín. Abel Pérez. Abel És Pérez. Abel Pérez? Sí. Correcte. I Rebeca, qui era l'Abel Pérez? A veure, va, espera que la Rebeca ens explique qui és l'Abel Pérez. A veure, Vinga, Rebeca, tot teu. L'Abel Pérez. El Abel Pérez és un periodista i escriptor nascut a Tehuacán, que està a Mèxic, Sí. i està interessat per els temes socials i l'impulsa a crear els més grans moviments culturals. Perfecte, molt bé. Doncs mira, l'Abel Pérez, periodista, bona persona, així que perfecte, aquesta frase clau. Va, farem una última frase també que ens prepara la Mar. Mar, anem a per la 5a frase o cita cèlebre. Quina és més difícil que la de Gandhi, no? Davant, suposo? Sí. Va, dispara. Vale, diu: la llibertat és inútil si la gent no pot omplir de menjar els seus estómacs, si no pot tenir refugi, si l'analfabetisme i les malalties segueixen perseguint-lo. A. Gandhi, B. Ramon Tomàs, C. Nelson Mandela i B. Albert Einstein. Aquí hi ha braços aixecats ja, Ramon?
aquesta noia d'aquí... Aquí pregunto. Aquesta noia d'aquí ha anat molt ràpid. Vinga, ens dius qui ets? Sí, em dic Andrea i crec que és Nelson Mandela. És el correcte? Nelson Mandela? Sí, és la correcta. És correcte. Y bueno, suposo que tothom el coneixeu, el Nelson Mandela, però qui era? Qui era? Va ser un polític sud-africà, un dels líders emblemàtics de la lluita contra el sistema polític i va arribar a ser el primer president de la República de Sud-àfrica. Molt bé, doncs vinga, un Doncs fort ja aplaudiment està. per Nelson Mandela també. Vinga. No sé si ens queda... Sí, ho teniu tot ja per aquí? Ho tenim tot, eh? Sí. Doncs mira, amb aquestes 5 preguntes acabem aquesta secció, aquest Peace Quiz, aquest examen sobre la pau. Així que Mar, Eric, Pol i Rebeca, gràcies per, i Ramon també, gràcies per acompanyar-nos i per fer aquesta secció fantàstica avui, també una mica de fent participar aquests alumnes que tenim aquí del Col·legi Maristes d'aquí de Lleida. Així que un fort aplaudiment per tots ells. Doncs vinga, va, puntuals i tornem a ser aquí en directe fent ràdio des de la sala Alfred Perenya de Lleida en motiu del Dia Mundial de la ràdio, d'aquesta tecnologia que dèiem que és tan complicada que només consisteix en parlar i escoltar, i parlar, i avui anirem a escoltar una altra proposta, en aquest cas musical d'aquí de Ponent, de Lleida, com és la Guada Garino. ¿Qué tal, Guada? Molt bones. Hola, buenas tardes. Muy bien, aquí. Aquí. Estamos. Una mica nerviosa, Guada? Sí, un poco. No, pero bueno. no, la Guada ja ve una mica d'altres formacions de la música, en aquest cas teníem a Mari Popes, sí, Guada, sí. Ara vas per solitari, i avui ens vens a presentar una mica aquestes noves creacions que estàs fent. També ens acompanya amb la guitarra l'Arnau Fernández. Arnau, què tal? Hola. Posa, aquí tenir 90 alumnes de maristes. Tens bé, això. No, tot bé, si alguns els tenia al cau i tot. Alguns els tenies al cau, així? No, jo sóc exalumne de maristes i des d'aquí veig profes i tot. Mira, doncs així queda tot en família, això és genial. L'Arnau, tampoc no cal dir la trajectòria que té, porta la samarreta de Hermanos Lobo, també el grup seu actual. Ni m'hi he fixat, no sé. Bueno, vale, és casualitat. És casualitat, va. Doncs l'Arnau, que està ficat a tots els saraus musicals també que s'organitzen per Ponent i que també és guitarrista de la Guada Guarino, com dèiem, cantautora lleidatana, i els dos ens començaran ja amb un tema que podrem escoltar ara mateix, que és un tema que es diu Gestos de Mentes, però Gestos de Mentes d'Espai Mentes. Sí. Per tant, més que una mica repugnant, són gestos que surten de la ment. Tot teu. Vamos. Crece una marcha de jadeos que se aparece si te pienso. Tengo un dolor en mis adentros que solo crece si recuerdo los instantes de alegría que conseguías tú robar, esas noches de locura acabadas en abrazos palpitantes. Y estás en mi mente, tú y tus gestos dementes que arrancaban mis entrañas y conseguías recolocarla. Ahora 100 lunas ya han pasado y aquellas aves ya han migrado a otras islas descubiertas con nuevas noches de tormenta. Y estás en mi mente, tú y tus gestos dementes que arrancan
tancada en mis entrañas y consigas recolocarla. Moltes gràcies. Jo desconec com s'escoltava des d'aquí, però amb auriculars espectacular, Guada, tenir-te aquí i sentir la teva veu doncs, així de bé a través del micròfon, sentir-la molt bé. No sé des de casa i des d'aquí com ho heu sentit, però dic que amb auriculars s'ha sentit genial aquesta cançó, enhorabona. No sé quan fa que l'has tret aquesta cançó. Bueno, esta canción la compuse ya hace un año. Y bueno, se titula Gestos Dementes y también hace como un doble juego, porque bueno, si decimos gestos dementes no se sabe si de mentes va separado o va junto. Entonces, pues bueno, intenta jugar también con dementes, de demencia, y dementes, gestos de la mente, gestos que salen de mi mente, en este caso. Molt bé, doncs un joc molt bonic, diu molt, i també acompanyat doncs, per la guitarra, aquestes pujades i baixades. Sí, Arnau, no sé, com ho portes això? Pues no sé, ja farà... No sé, no sé des de quan ja, que estic tocant a la Guadalupe, ni me'n recordo. I no, prou bé, les cançons me semblen molt boniques, tenen una harmonia pues, literalment pues, senzilleta, però que te permet molt explotar bastantes coses i des del punt de vista de la guitarra pues, intento donar-li també un toc més percutiu en el moment que... Sí. Per a donar-li més salsa, no? Més salt. Així que m'agrada molt les seves cançons, me permeten jugar molt, com ja t'he dit. Quan toquem a dues guitarres també me permet que se me'n vagi la castanya fent solos i què més puc demanar, no? Y cuando uno es bueno, realmente haga lo que haga, lo va a hacer bien, así que yo confío plenamente en eso. Bona guitarra, bona veu, un bon equip, per tant, doncs, l'Arnau i la Guada. Guada, per tant, fa un any aproximadament que decideixes doncs, emprendre el teu camí una mica en solitari, però fa molt temps que estàs relacionada amb el món de la música. Sí. Bueno, yo realmente desde que era muy pequeña he estado vinculada con la música. Mi madre nos cantaba desde que éramos muy pequeños, me acuerdo en la ducha. Y después mis padres siempre han escuchado mucha música y mucha música también en castellano. Entonces, también he estado toda la vida escuchando estos cantautores y bueno, he decidido que ya que intento hacer buenas canciones y intento aprovechar esos momentos en los que necesito decir algo, y los necesito decir a través de una canción. D'acord. Quan és, Guada, tu has escoltat música, sempre dius, però quin és el pas en què tu decideixes doncs, passar de primer cantar i després passar de cantar cançons d'altra gent a precisament crear les teves composicions? D'on te surt aquesta inquietud per plasmar una mica el que sents? Pues la verdad que un profesor de la universidad de aquí de Lleida, pues me incitó también mucho a decir, oye, que puedes seguir componiendo, que le enseñé un tema de los que hice y bueno, me animó a seguir en esto. Entonces, pues fue en el momento en el que decidí que bueno, que tal vez sí que podria llegar a funcionar. Molt bé, perfecte. Per tant, de moment, almenys aquí ens dona la sensació que està funcionant i molt doncs, aquests temes que estàs composant. Aquesta cançó està inclosa dintre, la tenim inclosa dintre d'algun recull, treus a la treball, de moment estàs traient singles individuals. Sí, bueno, de momento no tengo nada subido a ninguna plataforma porque estoy trabajando en ello, pero bueno, como he dicho, estoy trabajando en ello y pronto pues intentaré subirlo a las plataformas como YouTube, Spotify y bueno, todas estas. Molt bé, n'estarem pendents. No sé si tens una previsió, de moment estàs creant i ja sortirà. Me he animado a hacer un estilo diferente. Estoy ahora con una compañía que se llama Baby Hits, de aquí de Lleida. Hemos firmado para hacer 3 canciones y son un estilo también muy diferente. Entonces, no estoy buscando mi estilo porque yo considero que lo tengo muy claro, pero sí que estoy abierta a diferentes cosas. Entonces, como estoy probando cosas nuevas, pues también primero quiero probarlo y ya después lanzarme con todo. Molt bé, molt bé.
Perfecte, doncs experimentant una mica amb el món de la música, en aquest cas. Arnau, tu que aquí vens per tocar la guitarra, però no sé si comentes que també has tocat, de fet ho sabem una mica, amb diverses formacions lleidatanes també, ajudes a tothom una mica i estàs una mica ficat a tot arreu, no? A lo que m'interessa també. A lo que t'interessa, també. No, però no ho veiem com una persona interessada, no, m'interessa la música, m'interessa la seva música, per tant toco en ella. Igual que amb Chronicles en el seu moment, parlo de Chronicles com si fos ja anys atrás. De fa molts anys, no fa tant. I no fa res, ho hem deixat aquest any, però ho hem deixat en mode amistoso. En Chronicles també ens va permetre experimentar en una classe de rock and roll molt anys 50 fins a portar-ho al rotllo rockabilly i acabant fent alguna bastant més experimental, alternatiu, igual que Hermanos Slow, també, no sé, me nodreixo de tanta gent que l'últim disco que... Me recordo que vam anar al Picat a... Vau venir al Picat Ràdio també a presentar-lo, sí. Bueno, pues ja, no sé, la cançó número 9, per regreso, la vaig composar en metal i és una cançó metal. Sí. Vull dir que al cap i a la fi el que m'interessa és això, fer música, i si m'agrada fer música amb la Guadalupe, faré música amb la Guadalupe, igual que de la mateixa manera faig metal amb Hermanos Lobo, igual que hard rock. Per tant, de molts estils diferents, un estil molt eclèctic, el que l'Arnau fa a diversos llocs, no? Fins i tot als bucs d'assaig també, Arnau, on t'hi trobem... No. Ja no t'hi trobem? Ja no. Vinga, doncs ja he ficat la pota, sol passar. Un dia quedem un cafè i t'explico. Vinga, va, perfecte. Doncs va, l'Arnau que l'hem tingut molt temps allí i en molts altres llocs. Guada, què ens tens preparats també una mica per acabar aquesta actuació d'avui? Quin altre tema ens vols tocar? Per acabar, me gustaría tocar Chiquilladas, nos gustaría tocar Chiquilladas, que bueno, es una canción que compuse a raíz de una conversación que tuve con el padre de un amigo, en el que me explicaba pues, las hazañas que hacía su hijo de pequeño, estas chiquilladas que llama él. Y bueno, pues a partir de ahí, pues, no sé, tuve una sensación de quiero expresar todas aquellas cosas que he vivido de pequeña o que estoy viviendo ahora y que quiero mantener. Y bueno, pues surgió esta canción y bueno, espero que os guste. Muy bien. Pues con esta canción, amb aquesta cançó acabarem ja aquesta breu entrevista. Et cito, igual que l'Arnau, a venir un dia a l'emissora amb més temps i poder fer una entrevista més... Potser quan treguis algun treball, no? Doncs estàs convidada a tornar a venir. Doncs amb aquesta cançó de Chiquillades us deixem amb la Guada Garino i l'Arnau, el seu guitarrista, que li dona un cop de mà. I res, esperem que us agradi i acabarem també amb un gran aplaudiment segur, perquè no dubto que també ens robarà el cor. Vinga, som-hi! Ciego como el sol de mediodía, que te ciega y te despista, te acalora con su ardor. Claro, como aquel jueves de marzo, que la niebla se esfumó y te dejó ver el recorrido y tu alrededor. Y aquella mirada, resultado de una infancia tan repleta de hazañas, chiquilladas que una mueca te sonsacan. Y aquella mirada, resultado de una infancia tan repleta de hazañas, chiquilladas que una mueca te sonsaca. Torpe como la alarma que grita su nombre al despertarte, y no encuentras ni te encuentran ni te buscan, no te dejas, solo piensas y anhelas los pasados que te entierran. Resultado de una infancia tan repleta de hazañas, chiquilladas que una mueca te sonsaca. Y aquella mirada, resultado de una infancia tan repleta de hazañas, chiquilladas que una mueca te sonsaca. Y la dejó marchar el frío invierno que no pasa, y consiguió escapar del frío invierno
que la lava y aquella mirada, resultado de una infancia tan repleta de hazañas chiquilladas que una mueca te sonsacan, y aquella mirada, resultado de una infancia tan repleta de hazañas chiquilladas que una mueca te sonsacan, y aquella mirada. Ara sí, perfecte. Quan falten 2 minutets per 3:45 d'avui, dia 13 de febrer, el Dia Mundial de la Ràdio, doncs continuem aquí a la sala Alfred Perenya, al Picat Ràdio en directe, celebrant conjuntament amb la resta d'emissores aquestes 12 hores de ràdio conjuntes, i ara ho fem per encarar la fase final ja d'aquesta horeta de ràdio que tenim aquí i que hem començat doncs, de moment de manera molt interessant, i ara encara ho serà més. Anem a parlar d'un projecte de cooperació, en aquest cas un projecte de cooperació en el qual doncs, hi ha involucrat un institut, una ONG, una coordinadora d'ONGs també, i anem a presentar qui tenim aquí per a que ens expliquin una mica i ens donin més detalls d'aquest projecte. Marçal Abella, president del Picat Solidari, què tal? Hola, bona tarda. Gràcies per acompanyar-nos. El Marçal ja el saludo directament perquè ja ens coneixem. Tot bé? Molt bé, molt bé. Genial. Encantat de tornar a estar a la ràdio amb vosaltres. També de tornar, anem repetint, ja tenim bells amics aquí avui. Anna Gutiérrez. Hola. Què tal? També de l'Institut Manel de Montsuà. Exacte. I que a més soc tutora de quart i també participo en el viatge cap a Gàmbia. També participes en el viatge cap a Gàmbia, que no ho hem dit, el projecte de cooperació consisteix en que aquest dissabte mateix, aquest dia 16, tenim uns alumnes aquí al costat, que ara us els presentarem també, que marxen cap a l'Àfrica i per tant doncs, tindran segur una experiència xulíssima que ara ens explicaran. Rosa, Sol, què tal? Molt bones. Bona tarda a tots. Gràcies per acompanyar-nos, a tots i a totes. Ella és cap d'estudis també de l'Institut Manuel de Montsuà, també ens acompanya avui per donar-nos detalls. I ara anem a saludar el Lluc, a la Núria i a l'Aiton, que doncs, ens explicarà en aquest cas doncs, una mica tots tres, que són els que viatgen a Gàmbia d'aquí 3 dietes, una mica aquesta experiència. Què tal, com esteu? Bé. Tot bé? Perfecte. Doncs amb ells també debatrem una mica sobre aquest viatge que han de fer. Marçal, primer de tot una mica, com neix aquest projecte i com s'involucra a gent tan jove cap a l'Àfrica, no? Perquè sovint diem, no, hi van cooperants més grans, ja de 20, de 30 anys, etc. Uns nois de 14, 15 anys, una mica més, potser 16. Com surt això? Bueno, amb l'Institut Manuel de Montsuà, dintre del servei comunitari, ells ja des de fa uns anys estaven col·laborant amb el Banc d'Aliments del Picat. I de fet va ser una idea conjunta amb l'Institut la possibilitat d'aquest servei comunitari que es feia al Banc d'Aliments, per què no donàvem un pas més enllà, un pas potser més agosarat, potser no, segur més agosarat, de fer un projecte que durés no només el viatge, sinó que durés tot el curs escolar, que consisteix en una formació prèvia, en un viatge d'experiència i després un retorn amb un treball posterior. I bé, aquest és el segon any que ho fem i com a experiència, vist el primer any, aquest segon del moment també està anant molt bé. Genial. Estem parlant que el Picat Solidari fa anys que hi treballa a Gàmbia, concretament a Bajacunda, que és un poble on des que hi vau arribar fins ara podem dir amb la sort i amb alegria que hi heu fet un treball esplèndid i que continueu fent també. Sí, s'ha fet. El Picat Solidari treballa a Bajacunda des del 2006 i de fet s'ha fet un centre de salut, s'ha fet una escola, una cooperativa de dones i la veritat que s'ha fet molta feina i ha fet un canvi substancial en aquests 10 anys, sí. Molt bé, més de 10 anys. Molta feina, fa temps que ho seguim i per tant estem ben assabentats del que hi feu. I des de l'Institut, en aquest cas, Manuel de Montsuà, es va també aquest any a seguir aquesta feina i de la mà, com dèiem, dels més joves. Anna, tu els acompanyaràs també a l'Àfrica? També els acompanyo. Perfecte. És a dir, aquest any se'm va donar l'oportunitat com a tutora, si volia participar també en el viatge,
vaig dir que, evidentment, que participava amb ells i que jo amb ells com a profe i que els segueixo dia a dia, estan molt il·lusionats, molt contents. Les famílies han participat moltíssim i penso que és una gran experiència per a ells, és a dir, l'any passat els que van anar van estar molt contents, molt il·lusionats i aquest any els nostres continuen amb aquesta il·lusió i molt participatius. A més tenen l'oportunitat de conèixer un tercer món, de conèixer la cultura i el que és la vida d'un cooperant i és un gran viatge per ells, penso. Vinga, va, anem-los a saludar perquè ja veia una rialla aquí del Lluc. Lluc, amb ganes, no, suposo, de marxar? Sí, moltes. Perfecte. Porteu dies ja fent formació, com ens explicava el Marçal. Suposo que ara teniu ganes de veure-ho amb els vostres propis ulls, no? Una mica el que us expliquen. Sí, tenim moltes ganes. Molt bé. Què us espereu trobar una mica, Núria? Què t'esperes trobar quan arribis allí a Gàmbia? Un món totalment diferent al que estem acostumats a veure i també una altra manera diferent de viure. Per tant, manera diferent de viure. Ayrton, què t'esperes trobar també un cop allí? També esperem quina religió fan, si fan una igual o una diferent, la seva cultura, com han dit els meus amics abans, i a diferència d'aquí, per exemple, al Picat, Catalunya, les diferències que fan ells de nosaltres. Per tant, comparar dos mons, aquest món occidental en el que vivim i aquest món de Gàmbia, aquest món africà. Carme Rosa, perdona, com d'important és una mica la formació també dels alumnes que puguin tenir aquestes experiències? La formació és bàsica perquè és el que ha comentat el Marçal i el que ha dit l'Anna. Fer un viatge a Gàmbia podria ser, com fer un viatge, a Barcelona, però aquí darrere d'aquests alumnes que veieu aquí marxem 8 alumnes, l'Anna i jo, i anem amb una mare, que a més de ser mare de l'institut també és membre del Picat Solidari, doncs això vol dir que el perfil de l'alumnat que ve, que ho trien de manera voluntària, és un perfil diferent. I fem tota una formació prèvia, que us explicarà la Núria ara quan acaba de parlar jo, perquè veieu el que implica. A més, clar, un viatge val diners, no tothom pot pagar un viatge, per tant, per pagar-se el viatge hem hagut de fer una sèrie de coses també, per ajudar-se a subvencionar-ho. A nivell d'institut va ser una cosa que vam començar amb el Picat Solidari dient ho provem-ho i de fet ja és el segon any. Jo estic supercontenta perquè a mi l'any passat no em van poder vacunar de la febre groga, clar, abans d'anar a un país així hi ha una profilaxia, una sèrie de vacunacions i després de muntar-ho, 15 dies abans vaig saber que no hi podia anar i aquest any he remogut cel i terra, m'han vacunat a l'Hospital Clínic de Barcelona i estic supercontenta de marxar. Jo penso que serà una de les experiències de la nostra vida. Molt bé, aquest any sí que has pogut poder participar en aquest viatge que fareu. Núria, explica'ns aquesta formació, perquè entenc que això, almenys fins a començament de curs, suposo que vau començar ja a fer tota aquesta formació, i en què ha consistit aquestes sessions? Hem anat rebent xerrades cada divendres i parlament sobre diversos temes com salut, cooperació, els estereotips, com és la dona a Àfrica, com afecta que els gambians vinguin aquí, com els afecta amb ells, també la religió, com és, i totes aquestes xerrades les fèiem individualment, només els que anaven a Gàmbia, però també a l'institut se rebien una sèrie de xerrades a les hores de tutoria i totes ens han ajudat molt a veure el que dèiem abans, un altre tipus de vida. I per subvencionar el viatge també hem anat fent berenars, ja que era molt car, i amb els berenars que fèiem hem anat recaudant. També per Nadal vam fer una cistella i ara estem venent loteria. Bé, doncs ara ja suposo a falta de 3 dies per marxar, ho teniu tot ja, quasi la maleta només l'heu de tancar, no? Sí. Perfecte. Doncs mira, aquest projecte que ha implicat hi ha molta cosa al darrere, no solament per part d'ells, sinó també per part de la resta d'alumnes del Bonsoir que han pogut viure, en aquest cas, de primera mà aquest projecte i aquesta formació. Marçal, aquí al Picat, a Lleida, una mica a Ponent, teniu tota una red de contactes, de col·laboradors, etcètera. Suposo que us ajuden també amb aquesta formació. Sí, esclar. Nosaltres som membres de la Coordinadora d'ONGs i altres moviments solidaris d'aquí de Lleida. I de fet des de la coordinadora mateix i dels tècnics de la coordinadora ens ajuden a preparar i a dissenyar totes aquestes formacions, que evidentment els tècnics són els que coneixen més els continguts i que és el millor per poder fer aquesta pinzellada, perquè de fet són xerrades que permeten tindre una pinzellada als alumnes
d'una cultura diferent i d'una manera de viure diferent. No? Perfecte, per tant, doncs, tots aquests col·laboradors, el Cocubi, que també hi hem parlat, en aquest cas, el Cocubi TT, doncs, que us dona un cop de mà, una persona bellíssima del món del cooperativisme i que també suposo que doncs, us haurà donat un cop de mà per tal de fer aquesta formació. Què més podem afegir una mica, en aquest cas, qui ens ho explica? Lluc, a veure, va, que ho tens aquí tot super ben preparat, va, explica'ns. Bueno, doncs, el que se tractaria és que agafem un vol dissabte des de l'aeroport del Prat i anem a la capital, a Banjul, que és un puesto molt bonic, on hi ha mar, i esperem que sigui tot molt bonic, molt diferent, però també molt bonic. Allà, a la mitja tarda, cap al final del dia, agafarem un guele-guele, que és com un autobús, que és el medi de transport que tenen per allà, i anirem cap a Banjul, que està a riu amunt, 400 quilòmetres. Anireu, sí, a Bajacunda, sí, 400 quilòmetres des de Banjul fins a Bajacunda, per tant, un bon viatge, no? Un bon viatge, sí. I un viatge que no el fem ni amb AVE ni amb avió, tampoc. No, amb guele-guele, que és l'autobús. Perfecte. Doncs Déu-n'hi-do, quina aventura que us espera, Anna, Carme, un altre cop Rosa, el Lluc, en aquest cas la Núria i també l'Ayrton. Ho hem de deixar aquí ja perquè se'ns acaba el temps. No sé si voleu afegir alguna coseta més. Ayrton, en aquest cas, tens alguna cosa també, alguna xuleta preparada? Ayrton, ja ens ho explicareu al tornar. Jo voldria aprofitar, si tenim 15 segons. Tens 15 segons i 20 també. I aprofitant que aquí tenim l'Institut del Picat, perquè aquest és un projecte que fem des del Picat Solidari, ho fem amb l'Institut Manel de Bonsoir i volem continuar treballant també amb el Manel de Bonsoir, però ens agradaria poder treballar en un futur amb l'Institut del Picat també i treballar juntament amb els dos instituts i poder fer una cosa molt xula. Molt bé. En aquest cas s'ha donat aquesta oportunitat, es va donar fa un parell d'anys. El Picat Solidari sabem que està obert a projectes amb tot tipus d'instituts i de gent diferent, així que us donem l'enhorabona des del Picat Ràdio per aquest projecte, tant a l'ONG com al mateix institut, a la coordinadora, i desitgem que passeu una gran estada en aquest país, a Gàmbia. Gràcies per la visita. Moltes gràcies. Perfecte, doncs aquí ho deixem ja perquè no tenim temps per a més. Aquest programa, gràcies a tots per acompanyar-nos, als alumnes de l'institut. Ara podem. I ara sí, ja tanquem.